treball és un àmbit d'una gran transcendència per la qualitat de vida de les persones. En les nostres societats és un eix vertebrador que té un impacte en moltes dimensions quotidianes. Per exemple, en l'àmbit de la salut. Per això, estudiar el treball d'una manera transdisciplinària és fonamental per entendre tot el seu abast. Per exemple, nosaltres estudiem l'impacte, la intersecció entre treball i salut, o, per exemple, com el canvi climàtic, la crisi ecològica, la crisi de materials transformaran el món del treball a curt termini. Per posar un exemple recent, l'informe PRESME sobre els impactes de la precarietat laboral en la salut mental ens han permès aproximar-nos a aquesta interacció entre treball i una dimensió clau de la vida de les persones com és la salut. En aquest informe hem pogut determinar que més del 50% de la població activa es troba en situació de precarietat laboral i que d'aquestes, més de 500.000 persones pateixen depressió. Hem pogut determinar que si aquestes persones no es trobessin en situació de precarietat laboral, un terç no estarien patint depressió. Això no només són xifres, és una quantitat de patiment i de vulneració de la dignitat de les persones que ens hauria d'avergonyir i que també ens hauria de mobilitzar. Estudis com aquest són clau, però només són possibles amb indicadors de qualitat que ens permetin estudiar aquesta i altres problemàtiques relacionades amb el treball. I encara tenim molt camí per recórrer. Més enllà de l'interès científic, l'avaluació de polítiques públiques és un exercici de rendició de comptes i de transparència que enforteixen la democràcia. En contextos democràtics, l'avaluació de polítiques públiques genera els incentius perquè els policymakers prestin atenció tant a l'evidència com a les demandes de la ciutadania.